El pare de la Carla i un petit equip van anar a treballar a França i van aprendre sistemes constructius en fusta que a Catalunya eren gairebé inexistents. El sector de la construcció és un dels sectors que ha evolucionat menys en els últims anys. Vull dir, l'agricultura ha evolucionat, la indústria ha evolucionat, la construcció, els totxos es segueixen posant avui com fa 50 anys, no? Això és el que muntarem la primera el dilluns. Hem passat d'anar a pams a anar a mil·límetres. Això m'obre, m'és igual, ficaré un totxo aquí, ja ho tallaré. No, nosaltres diem, necessitem que el terra estigui 1 centímetre de desnivell com a màxim, perquè si no... El principal problema que tenim és que per poder industrialitzar els projectes han d'estar pensats des del primer moment en què siguin industrialitzats, no? Estem immersos en un canvi de la manera de fer, de la manera de construir, que també els arquitectes com a dissenyadors d'aquests edificis i d'aquestes cares s'han d'adaptar a això, no? Això és el formigó, vale? I això és el recrescut. Aquesta làmina hauria de baixar fins aquí. I ara està a cap que estigui solapada, vols dir. Ara està suelta, aquí. És com si tu vas a un cirurgià i li dius un nou tipus d'operació, t'has de formar de com operaràs, no? Quines capes noves o no s'han de col·locar, quins gruixos necessites. 3 operaris revesteixen el perímetre d'una planta cada setmana. La fusta permet una execució molt ràpida, però també reduir la petjada ecològica, tot i que en molts casos la fusta segueix venint de fora.